Doncs de moment anem molt bé de temps, estem innovant, no sabem exactament com us quedarà el disseny. En principi hem fet un disseny, ara en farem un altre, però pensem que quedarà bé. O sea, que no només ho preparem en temps, no només treballem avui, sinó que de munt, com us sobra una mica de temps, som capaços d'innovar i tot. Ja esta és... Ja avui... Ja és el màxim, este carrer, lògicament, bueno... És com una tradició, ja. Sí? Tots els anys passa el mateix. El dia de l'alfombra portem una idea, però llavors anem fent sobre la marxa. La idea sempre la modifiquem, no surt mai la idea que portem. Ja forma part de l'ADN del carrer, no? Sí. Bé, bé. Vore, ara mos escapa. Ali, no t'escapes, no. Vine, Ali. Ella és de fora. Bueno, per això també volem saber l'opinió de la gent de fora. Ah, tornem, Victoria, ja tornem a tu a la part anímica, va, primer anem a la material. Ali, mos diuen que ets de fora. De Sant Mateu. Sant Mateu. I a Sant Mateu no teniu de quin grau? No. Però com les viure? A veure, explica-mos, quina relació tens aquí? Pues ahí está mi novio, ahí está mi sogre, ma sogra i tots. Una relació sentimental, no? Ja te van portar a veure la Mare del Remei, com vas arribar primer al canal? No. No te'n porta mai? Vaig anar el dijous. Ah, vale. A veure les quinquenals, que no les havia vist mai. Són les teves primeres quinquenals. La primera que treballa és este carrer, que damunt m'ho diu la Maria Victòria, que és un carrer fantàstic perquè damunt el dia que ell s'innova, és dir avui. El dia que ell és avui, el dia que es fa la catifa. Tu com ho vius això des de la proximitat que estàs treballant, però des de la novetat de les quinquenals? Com ho vius tu? Doncs molt diferent, la veritat, perquè he vingut així, estàvem tots a faena des de les 6 del matí que han matinat fins a les 3 que ahir van estar fent el disseny i jo no ho havia vist mai, això. No ho havia vist mai ni als altres pobles, tampoc. No ho esperaves, no? Escolta, si jo et dic una cosa, si en aquests moments qualsevol gosset, tot xiquet, passa per aquí i xafa la catifa o el reporter... Molt mengem! He sentit, no? Però allà a les 9 i mitja, 3 quarts de 10, que ja haurà passat la Mare de Déu, ja ha desaparegut l'art. Què et sembla a tu? Me fa molta llàstima. És molta faena i fa un ratet, però bueno, la Mare de Déu, no? I se li fa aixina. Si em permet, te ho explico jo, i després m'ho explica ella. Explica-li jo de l'ADN Canareu. Bon dia, eh? Bon dia. Explica-li jo de l'ADN Canareu, que tu ho entres perfectament. Com passa això? Per què passa això de que és tan efímer? Perquè a més ho fem per la Mare de Déu, no? Perquè tenim molta devoció nosaltres a la Mare de Déu. I és la resposta? Això... Ja ho dependrà, no et preocupis que el teu nòvio ton sogre ja t'ho ensenyarà, perquè si ho forma, ara venim a per tu, després, l'ADN Canareu. A tu no et podem preguntar-te... Molt bé, Maria Victòria, ara vinc a tu la part anímica. No et podem preguntar-te què sentiràs a portar la Mare de Déu, perquè em dius que el primer que va ser baixar l'altre dia, la baixada. Però et va agradar la baixada? Te va emocionar? Sí, la veritat és que sí, vaig veure com passava per davant d'un carrer i la xica que vivia allí va baixar al carrer a agarrar-la, i me vaig emocionar, vull dir que jo no tinc cap tipus de relació amb la Mare de Déu i me vaig emocionar, m'agrada molt. La Mare del Remei té una capacitat tan gran que tots els que venen al canal arriben a tots els llocs. Molt bé, molt bé. Maria Victòria, anímicament, com ho vius això de les quinquenals? No és això, és la festa per antonomàcia dels canareus, no? Sí, amb molta alegria, molta emoció. És que és un sentiment, és una cosa inexplicable. Si vols soltar la llagrimeta la pots soltar, no et preocupes, que ja la veig que apareix una llagrimeta per aquí. Sí, això té que nàixer de dins. A la Maria Victòria que ja li surt una llagrimeta, però no passa res, que això és sano. Això talla-ho. No, no, no tallem, perquè això és una emoció sana, m'agrada. Estic vivint a fora perquè vinc a Vinaròs, però jo a festes jo torno a casa. La Mare de Déu, allò que parlàvem antes del manto... La Mare de Déu m'espera. Escolta, i la gent de Vinaròs, que tu coneixes, però lògicament que no tenen la vinculació al canal... Quan ells pugen, lògicament, són gent que no estan tan lluny, però tant saben el que són les quinquenals del Canà. Però cal una cosa saber les quinquenals del Canà des de fora, no? I l'altra cosa és viure-les des de dins. Tu, algun amic, gent d'allà, ne parles i diuen, no, és que no ho entenc això, les quinquenals. O sí, ho entenen tots. Más o menos ja han pujat més vegades. I diu que el que no entenen ells, claro, és que perquè fem passar la verge i després l'alfombra s'aixafa, dic, però és que és una tradició, és... És una cosa que li fem a ella, és una... És la promesa. És la promesa, l'hem de tindre contenta així. És l'ADN Canareu. És l'ADN Canareu. Escolteu, és un plaer, de veritat, estar aquí amb vosaltres, entre llagrimetes per una banda, l'ànimo per l'altra, mos ha escapat l'Ali, però bueno, mos ha escapat, però no passa res perquè estem treballant. I a banda, a nosaltres mos agrada, la gent d'Objectiu al Canà, mos agrada vindre ara. A la nit venim.
se graven els carrers, claro, se veuen... Però ens agrada vindre ara per parlar amb la gent. Sabem que a vegades toquem una miqueta la paranímica, però és que ho fem en intenció, eh? En bona intenció, de disfrutar, de saber les vostres apreciacions, perquè al final la festa dels quinquenals és una festa de tots i totes les canareves i tots els canareus. I tant. I tots aquells que venen, no només a veure-nos, sinó també a disfrutar-les, sí, perquè els que venen, l'Ali segur que d'aquí 5 anys tornarà des d'aquí, ja, si ho vol, segur, i vivint-la en més intensitat. Segur que tornarà. El qui ve i ho prova... Torna. Una cosa, bon dia. Bon dia. Moltes quinquenals viscudes, no? Sí. Moltes. Esta feina és que és una feina que és important quan se fa una catifa alfombra, com se diria abans, catifa, que és la catifa, correcte. Catifa, sí. Una catifa és molt important esta feina que fas tu, eh? La màquina al coll i és una imatge bañar, típica. Perquè l'aire no se l'endugue, perquè l'aire pues s'endú la serradura. Si no ho banyo... Explica'm-ho, que pensa que en aquesta televisió ens veuen de Tolomón i hi ha gent que això no, si no li sí? expliquem bé no ho entendran. I com vols que t'ho expliqui? Explica'm-ho. S'ha de banyar una mica perquè si no es fa vent i llavors se'n porta la serradura i no quedarà bé. Banya-la una miqueta, igual te seguim parlant, igual seguim parlant. Mira, ja ha vingut a voret. Sí, sí, seguis banyant-la. Sí. I nosaltres te seguim, va. L'activitat... No, lo de menos baño porque sal... Corre, llavors mos se desfarà. Per lo tant, més complicat avui encara. Correcte, més complicat. Molt bé, fantàstic, ho veu? Bé. Ara dos preguntetes, vine, ja una vegada fet, dos preguntetes. Han dit que has viscut moltes quinquenals, de tots els colors i totes les formes i maneres. Sí. Ha anat evolucionant... En carrers de terra. En carrers de terra, s'aterrava... I en baladre, sí, no? Sí, tot és natural. Tot era natural. Ja mos conta, conta'm alguna d'aquestes coses. Home. Algun d'estos carrers que recordis tu, va. No. No anat mai al riu a buscar una mica baladre? Sí, baladre, sí. Baladre, sí, Edra... Edra, sí, tot això, sí. Sí que em recordo, però no, ja no me'n recordo de terres més. Una mica de terra aplanant i ja quan venien aiguats s'enduia la terra i s'ha acabat. Sí, és, per sort, el temps no l'acompanyà, no? Estes quinquenals. Home, avui era el dia més perillós i de moment se manté. Per tant, bé. I mos acaba d'acompanyar, no? Sí, home, claro. I una cosa, per acabar, la més important. Escolta, tu quan baixa la Mare de Déu, quan passa la Mare de Déu per davant de casa, com ho vius? En carn de gallina. M'emociona molt. És l'únic sant. De tots els que hi ha, és l'únic sant que m'emociona molt. És que la Mare de Déu del Remei és única, eh? Home, jo per ella mato. Mataria. Però pues, de més no, que no vaig a missa. Però per este faria el que sigués. Una definició perfecta del que opina gent d'Alcanar. Vale. El que dius tu. Moltes gràcies, molt bones quinquenals. I bones festes a vatros. Bones festes. Vinga, continua, que una feina molt important. Ja, quasi... A ti ja et veiem que pujaves a la pujada del Remei, compartíem alguns metres de pujada. I pujaves emocionat explicant-li a una gent, que ho explicaven en castellà, però tothom suposo que eren forasters. Molt bé. Ho explicaven això de la pujada i de les quinquenals. Sí. Tu com ho vius, això? Me'n veureu que ho vivies bastant interessant. Bueno, home, pues ara que no podem caçar a la barraca, pues per lo menos ho vivim una miqueta més, perquè antes caçàvem a la barraca i tot això no ho vivim tan intensament, diguem, buixintes. I ara, pues, ho vivim, pues, dins del que cap, pues, és una miqueta més d'entusiasme i mirar de fer les coses bé. Mos diuen antes, ta filla en concret, mos diuen que este carrer teniu la capacitat de que treballeu molts anys antes, però després, hasta l'últim dia, sou capaços de canviar i d'improvisar i fer coses noves, no? Pues sí, perquè sempre no se sap mai prou, i per molt bé que vulguis fer-ho, sempre t'equivoques. Perquè aquí volíem fer més flors encara, i jo he dit, fem-ne una per l'altra, perquè si no, no acabarem. I se faran les 7 de la tarda, i si pot ser a les 5 està acabat, si pot ser, o si no, a les 4. Les catifes de serradura, de serrín, sí. Tot i que acabem els elements damunt de colors i de salts, són una mica més complexes, sobretot el tema de la sortida Manolo, claro. Ara tu aquí has d'estar contínuament pegant-li... Ho han fet banyat, però ara pues, fa aire i la dins l'han fet, perquè clar, això és de sal, i si ho fas banyat llavors resulta que no surt bé. La qual has d'anar molt de cuidado, perquè si banyes la sal es farà i... Ara banyarem dels costats per mirar que no el vent este que fa, pues que no m'ho subemporti, Sí, és que damunt avui tenim la complexitat de que damunt no fa sol, però tenim un airet. Pues ja està, quan no fa sol, plou malament si plou. I si fa sol i fa vent també malament, i en fi. Bueno, de moment la climatologia m'ha acompanyat estos dies, no? Estes quinquenals? De moment sí. Jo em pensava que aquestes quinquenals seran passades per aigua, però de moment se comporta bastant bé. Sí, perquè la setmana anterior quinquenals va ser fantàstica d'aigua, vull dir, per tant també diu, no mos cal ni anar a regar, no? Sí, l'arribem a agarrar aquella setmana, però bueno, m'ha agarrat aquesta i de moment va prou bé. Ernesto, com esperes esta nit quan passa la Mare de Déu pel carrer? És un moment... Pues bueno, pues és un moment pues bueno, que cada 5 anys ho fem i molts anys que puguem tornar-ho a fer. I pues, encara que no puguis, pues emocionant, clar, molt normal.
És que el que no s'emociona passar de Mare del Remei, no, primer que no és canareu, i segona, és que jo penso que els que no són canareus que venen també s'emocionen. Sí, se té que creure en algo i nosaltres pues, creiem en la Mare del Remei i com a bons canareus i puntó. Esto, bones quinquenals, seguim deixant de treballar perquè si no és la, sí, l'Oventet, no, molt volarà. Vinga, disfrutar i bones festes. Pues moltes gràcies. Ja. Com li diuen a vostè? A mi Mateo Romero Rojas, cordobès de naixement. Visc a Catalunya fa 60 anys. He viscut a Terrassa, Matadepera, província de Barcelona. I ara tinc uns bons amics aquí que m'han invitat a escriure. He agarrat la pluma i a veure quan em deixaran. Molt bé. Com? Però són les seves primeres quinquenals, Mateo? No, que va. Les primeres explica'm. Que disfruto és amb ell. Sí. Però ja vaig venir també a les de... Fa 5 anys? Sí. I també aquest poble que hi ha aquí al vostre costat. Ulldecona? Ulldecona. Les vam veure també. Si participem amb el que puguem. Bueno, però avui ja no és només participar de vora les com, per exemple, vull dir, quan aquí ja participar, granera a la mà... Sí. I llavors quan vingui el bocata de pernil també, eh? Per supost, la germanor. També, eh? Escolta, una pregunteta. Digues, digues. A vostè, que ve de fora, sí. I lògicament m'ha explicat en recorregut, coneix molt bé no només Catalunya sinó també Espanya, no, Espanya per qüestions de naixement, hi ha molts de llocs on hi ha veneració a les verges, però quinquenals com les d'Alcanar? N'ha vist algun lloc? Mira, sí. Ara ja fa temps que no es fan allà per la part del Vallès, la part del Vallès de Terrassa, Matadepera, Sabadell, però abans, fa molts anys, es feia també com aquí. Tots els carrers de cada poblet o cada zona residencial o alguna cosa, també es feien. Ara ja no es fan, però va haver un moment que es feia tot el poble de Terrassa. Però no ho feien només com aquí, esperant que passi la Mare de Déu, i desapareix, sí. O ho feien perquè ho veiés la gent de fora? No, ho feien perquè passés el Corpus, que era llavors pel temps del Corpus, llavors quan passava els capellans, amb el... Llavors, pues, què passa? Llavors, quan ja passaven tots, ja es desfeia i s'escombrava i deixava el carrer net. Jo, més que res, a part de ser una il·lusió, jo crec que és una tradició. O sigui, aquí l'important no és simplement fer-ho, sinó poder desfer-ho. Perquè si es fa i s'ha de quedar així, té molt mèrit, però llavors què passa? Perjudicaries una quantitat de gent que té també l'obligació i la necessitat de passar pels carrers. Aquí ara aprofitem moments bons per disfrutar el que s'està fent, per disfrutar mentre es manté, i llavors ja no disfrutem tant quan es fa. Jo penso que quan es fa ho disfrutem més, no? Això és com un bon pintor, que fa una bona obra, però perdura tota la vida. Aquí hi ha bons pintors, bons arquitectes, però és el moment. Sí, però jo diria que si això ho féssim i ho mantinguéssim, i ara m'ho explicaràs tu, si et sembla el que diria. Si féssim ara això... Explica'm-ho. Ara explica-li a l'home de Mate de Pere d'una canareva 100%. És que, claro, ells no saben el sentiment que a nosaltres ens porta a fer tot això. A nosaltres ho fem tot per la verge. La nostra tradició és esta i nosaltres és el que volem, és que quan passa la verge ho xafa. Mentre que es mantingui, però la tradició i el bonic és que es xafa i que s'estrossa quan passa la verge. És la nostra tradició. Que l'art sigui efímer, és a dir, que només duri per la Mare de Déu i que no pugui dir-ho ningú més que la Mare de Déu. I si algú vol vindre a veure-ho, sap, los tardets del canà pot passar a veure-ho. Sí, perfecte, que vinguin a veure-ho i que participin en la festa, però que respectin i que mantinguin les alfombres i els costats i tot el que se fa, que la Mare de Déu és l'única que pot estrenar l'obra. Parlem-nos una miqueta... Esta mena de fora, però viscut aquí, molt bé, molt... Llavors ells veuen l'ambient, però no saben el sentiment que a nosaltres ens porta a fer això. Bueno, si estan uns quants anys vivint aquí, probablement s'hi apegaran, no? Potser sí, nosaltres ja els ho expliquem, ja els vam fer anar a l'ermita. Quan vam veure tota aquella gentada, diu, això és increïble, nosaltres això no ho hem viscut mai, estaven al·lucinant, perquè allò era espectacular, tota la gent, quan arriba la verge al poble, a tota aquella gentada que hi ha a baix, allò va ser fantàstic, i pels forasters allò és una cosa... És un moment emotiu, no? Sí. Però suposo que també, perquè estàvem aquí sentada fa una miqueta, per una persona que deu ser molt emotiu és per la seva mare, no és? I tant, ma mare sí. Quants anys té ella? Ma mare, 89. No vull que t'anar a dir-li res, perquè no sigui que mos assusti, sí, i... no, perquè això del micro a vegades imposa, tat? Sí, el que passa que en aquestes edats, pobretes, sempre es pensen, ja no en veuré d'altres, ja no veuré d'altres quinquenals, i això, doncs... Pues, com que et fa una miqueta de tristó, saps? Perquè veus que... No, de moment d'alegria perquè la compartim. Sí, però no? Quan les sentes parlar és allò, saps, que dius, pues, a veure, en part
que a veure, que ningú sabem el dia que ens tocarà anar d'aquí on estem, però, clar, per l'edat és normal. I sí, és curiós que este tema, no? La gent gran, conta una mica, la gent gran, no, ja no em refereixo a vostè, sinó a la seva mare, a la gent ja de 80, que va contant una mica les quinquenals, no? I 5 anys, és, ja a partir del diumenge, ja a més queden 4 anys i poquet perquè torni a baixar, no? Bueno, sí. Per tant, agarrem una part positiva, disfrutem-ho esta nit, sí. Fem un més emotiu encara si cal, claro. Per si al cas, i, però segurament no seran les últimes. No, espero que no. Molt bé. Doncs a disfrutar-ho molt, a gaudir-ho amb tota la família. Mira, ara està molt surt, lo solet i tot, ha vist, per acabar l'entrevista. Perquè estos dies ja mos feia estar una mica assustats, donament un poquet d'aigua, però bueno, s'aguantarà, jo crec que s'aguantarà. Bones quinquenals, bones festes, ja sigui gaudint. Gràcies. En aquest cas, l'hem agarrat les mans en negre, però bueno, perquè és el color que tocava. No passa res, ara ho acabem i hasta les altres que puguem tornar a treballar. Molt bé, i tots mos puguem veure aquí. Bones quinquenals. Aquest altar és un altar nou, diguéssim que és l'altar més nou, i va substituir a un altre altar. La gent d'Objectiu Alcanar, de la televisió per internet, voldríem que m'ho expliquéssiu a algú, qui vulgueu, esta vola deixa oberta, després ja anirem una per una. Sí, pues la de més edat, no? La de més edat i més experiència. Més experiència en este sentit, perquè jo vivia al carrer Almenara i l'altar es feia al carrer Almenara. O sigui que des de xicoteta l'altar m'ha perseguit. Vaig baixar del carrer Almenara a l'Avinguda Catalunya i l'altar va baixar detrás de mi, ho entens? O sigui que, pues, hasta els 30 i tants anys que vaig estar al carrer Almenara, vaig tindre sempre alta. I allí, per circumstàncies, van dir que no es podia fer o no es volia o no tenien mitjos i es va passar aquí. O sigui que sempre he tingut alta, tota la meva vida. Lògicament, hi ha un... La Junta del Remei ho va passar aquí. Ens va preguntar als veïns si mos venia bé i vam dir que sí. Lògicament hi ha un creixement natural del poble que es fa més gran, per tant, aquesta zona fa 25-30 anys era una zona que pràcticament fa 40 era de terra, que hi jugava jo de menuda, per tant la coneixo bé, no? Però... Que no, encara era de terra, este carrer, que vaig estar jo. Per tant, com diem, molta gent d'experiència i sabem, i volíem també explicar-nos, no, la gent que m'està entendint, que també aquesta evolució, el creixement ha comportat, però, bueno, este canvi d'escenari de lloc. Fa mesos que vos reuniu, que treballeu, fondos, sabem que hi havia una petita temor, si m'ho permeteu així, al Canà, no? Que aquesta era les quinquenals de la crisi, en la qual tothom pensàvem... Com hem capejat aquest assumpte? Doncs pues anant una miqueta... Mirem allí, Anna, que et veguin a la càmera. Ja, doncs pues anar mirant, i també Vicent mos ha ajudat molt, perquè no s'ha excedit en els preus, una cosa assequible que poguéssim fer tots els veïns, i fantàstic, molt bé, ja heu vist el resultat. La veritat és que el carrer l'hem estat veient una bona estona, té una configuració i té una complexitat este carrer, no? L'Avinguda Catalunya és ampla, necessita molta llum per la nit, l'altar, per tant, té una complexitat diferent d'altres carrers que són més estetets i que et permet fer altres coses, no? També tenim l'avantatge que és molt, molt gran, i és un carrer meravellós, quan acaba d'acabar es queda fenomenal. I bueno, que els veïns estem molt contents, ha quedat molt bonic, com tots els anys, i bueno, ja està. Ja les pròximes quinquenals, que mos quede com està ara, o millor encara. Anna, com ho vius tu, la baixada de la Mare del Remei? Avui, el dia, el moment màgic, quan passen per davant de casa teua, records, emocions... Jo no soc canareu, jo no soc canareva, però ja me sento canareva, ja se me posa... L'ADN, ja et se fica la pell de gallina... Els meus fills són canareus i se me posa la carn de gallina. La veritat és que molt emocionada, la veritat. Anem a preguntar a les teves companyes, a veure. Paquita, que encara no m'ho ha dit res, ara vinga vostè, digue. No, la Paquita pot explicar molt, perquè s'ha volcat d'una manera impressionant. No, t'ho dic de veritat. Ella ha sigut el cap per moltíssimes coses i això ho ha de saber tothom. Mare, va estar Anna. La Paquita s'ha volcat, ha fet això, ha fet allò, ha voltat, ha passejat, ha demanat. Té que dir alguna cosa perquè té que explicar. Fixeu-vos si hi ha bon veïnatge, que està els mateixos veïns ens diuen no, escolta, pregunteu-li a la Paquita que ha treballat molt, i segur que vostè també ha treballat molt i l'Anna ja ni t'explico com a representant del sector el que ha tingut que treballar. Paquita, en veïnera així se pot viure en este carrer, eh? I el que tinc de bo és que sé manar molt, i llavors m'hi creuen totes. Això també és important saber manar, eh? És molt important. Escolta, explica'm una miqueta este carrer, com us ha quedat?
Jo trobo que ens ha quedat molt original i molt graciós. A veure, no és fantàstic, però ens ha quedat molt bé per mi. Per mi és que és ample i hi ha molta feina aquí. La complexitat. Escolta, quins materials heu utilitzat? Perquè aquí veiem diferents materials, no? O sigui, sí. Me'ls expliques, igual està la càmera gravant, però me'ls pots explicar? A veure, els materials normalment són escorça, sal i el verd, que hi ha diferents tipus de verds. Què heu utilitzat? Quins elements? Hem trobat garrofer, matissa, molta matissa, i què més hi ha aquí? Com se diu això? Hedra. I taronger, perquè també ens van tallar els arbres i ho vam aprofitar. Sí, hem reciclat, no? Hem reciclat una mica. Està de moda també ara. Sí, el que passa és que no podíem reciclar molt perquè el taronger el van tallar fa una setmana i llavors haguen d'estar les fulles molt seques. I vam aprofitar l'últim dia, sobretot elles. I no sé, i això és el que hi ha. I llavors les flors són de goma eva, que és un material que ha sortit ara. Sí, és un material dels nous, no? Aprofitem... Normalment sempre l'han fet de verd, aquí, els 4 o 5 anys que fa que estic jo, tirem verd en terra i... 4 o 5 anys, deuen ser 4 o 5 quinquenals, no? 4 o 5 quinquenals, no? 6 ja em porto. 6, són 30 anys així. 6 ja em porto aquí, sí. Però sempre me l'han fet de verd, que el verd queda molt bonic. El que enguany han posat una mica de sal, també, i l'any passat també. A veure, anem lligant una mica. Com ho vius? El moment aquell màgic que passa a la manera? Jo, allò que diu la cançó de que li cauen llagrimetes quan se'n va del canar, a mi em passa al revés. I a mi em cauen les llagrimetes quan baixa i quan passa per aquí. Però això és bo, aquesta sensibilitat, no? I per tot arreu. Quan passa per aquí jo ho trobo molt emocionant i em cauen les llagrimetes. Mos dient alguna gent, que i nosaltres també ho hem anat publicant, que si les quinquenals no existiguessin s'haurien d'inventar. Pues quasi. Perquè se fa un arranjament de façanes, sí. Se fa un arranjament de poda, de carrers, veïnatge... El poble guapíssim, el poble queda de bonico, però bueno... Ja serveix per després, o sigui, pinten les façanes, i ja serveix per després, queden netes per tot per d'aquí 5 anys, i s'arregla molt el poble en això. Què en pensa? Home, penso que sí, que les quinquenals, el que has dit tu, que si no existien s'haurien d'inventar. Jo les he viscut totes, perquè les primeres me penso que tenia 2 o 3 mesos. I, claro, que elles no me'n vaig enterar. Però com teníem l'altar i tot això, i la juerga del carrer, com ara el meu netet que corre per aquí, doncs jo recordo pel carrer Almenara, corrent, fent, ajudant a fer floretes d'ameler, cosetes d'aquelles, saps? I sí, i tinc molt bons records, molt. I records de convivència amb els veïns. Perquè nosaltres mateix ja ho has vist. Si fa temps que estem aquí juntes, treballant i tot això, i no hem tingut un disgust, home, sempre hi ha una... La discrepància. De dir, a mi m'agrada este color, a tu t'agrada l'altre. Però s'arriba a un acord i ja ho veus. Ara han fet el piscolabis, tota una unió, d'allò més bé. Sí, el factor germanor, si permeteu, és un factor molt important també, eh? El veïnatge, ens veiem tots els dies, més... Però clar, les quinquenals és un moment aquell en què tots estem... O la majoria estem... Nosaltres hem conegut gent que fa poc temps que viu aquí i ha tingut que vindre per conèixer-nos. Una família de francesos a viure en este carrer i han col·laborat, estan encantadíssims. Aquell home ara fa un rato m'ho dia, merveller. I jo dic, mira, ja parlarem després perquè ara tenim... Però no sap com dir-ho. Només m'ha dit que allí a la biblioteca, oh, trejolí a la biblioteca. Un senyal que devien anar a passejar. Que li va agradar, que li va agradar. El carrer Loreto o el carrer Carolines, no? Bueno, jo ja per acabar, gràcies primer que res per acompanyar-nos, per compartir la vostra experiència en la gent d'Objectiu Alcanà i en el món, no? Perquè a partir d'Objectiu Alcanà ja compartim l'experiència de la televisió per internet, els mitjans nous, és la primera vegada que apareixem a escena, però per tant projectem el canal lluny, que és el que ens agrada també, no? Nosaltres vos volem desitjar bones quinquenals a cadascuna de vosaltres, a les vostres famílies, a tots els veïnatges, però sobretot volem emplaçar-vos a que d'aquí 5 anys, si Déu vol, i la Mare de Déu ens ajuda, tornem a estar aquí, eh? De moment demanem-ho, no? La Mare de Déu, tornem a estar aquí els 4, i el càmera aquí, qui queda detrás de la càmera, lògicament, que pobre no surt mai, d'aquí 5 anys tornem a treballar-ho. Saben què diuen? És que tenim molta feina, és que no acabarem, és que tenim molta feina, jo els ho feia, que d'aquí 5 anys poguéssim fer la mateixa feina que han fet enguany, que ja serem granetes, eh? Ja serem granetes, però d'aquí 5 anys que poguessin fer la mateixa salut. Encara m'ho queden, almenys 10-12. Però tant com per fer tot filigranes... Amigues, si me permeteu dir-vos-ho així,
canareves, eh? Tant de bo. De, naixi, de naixement. Jo me sento canareves. Exacte, canareves totes i canareves que treballen per detrás en l'altar. Escolteu, a la gent de l'Avinguda Catalunya, moltes gràcies per estar en nosaltres a l'Objectiu Alcanar. Molt bones quinquenals, disfruteu, gaudiu de la festa i sobretot emocioneu-vos tot el que pugueu més, que avui toca. La veritat que moltes gràcies a vosaltres.